Me diuen Anselmo Nebot Vidal i vaig néixer en el mes de juliol del 50 en Llucena. Bueno, a veure, mira, tu vas estar a Llucena els 10 anys, sí. Entonces tu pots comparar un poc les escoles de Llucena i després quan te vas Les de Barcelona, sí. Entonces, en quines escoles vas estar tu a Llucena? A Llucena vam anar a escola, que anaven tots els xiquillos, així a la Canal. Ahir me'n recordo encara de dependre les lletres de l'abecedari. Vam anar a escola baix de la caseta del carrer Polos, de la terrassa de Polos. Vam anar a escola ahir a la Falange, quan ara és un bar, i vam anar a escola al Graner. De tots aquests puestos anar d'escola. Des dels 2 anys que crec que vam entrar baix, fins als 6. I després dels 6 anys, que eren del 56 fins als 60, ja van inaugurar el grup escolar i aquests 4 anys vaig anar al grup escolar i als 60 me'n vaig anar a viure a Barcelona. De totes maneres, en el moment en què estava el grup escolar també va haver escola fora del grup escolar, a tu te sona això? Això ja no me sona. No te'n recordes. Bueno, te'n recordes dels mestres que tenies? Sí, sí. Quins mestres tenies? Vaig tindre a don Paco, Francisco Olcina Porcar, o Francisco Olcina Negra, no me'n recordo. Don Francisco Olcina, sí. I si el vaig tindre els 4 anys, és que vaig estar ahí. I així no me'n recordo de les xiques que mos feien escola, d'això no me'n recordo. Per què n'he dit? I les escoles d'ací, tu te'n recordes com estaven físicament? Estaven molt malament fins que vas arribar al grup? Fins que vaig arribar al grup, doncs jugàvem allà en tauletes baixetes i ens entretenien en això. No hi havia més que taules i se'ns acabó. Però en el grup escolar se portàvem espots en foc per a calfar-se del fred que feia l'hivern. En brases. En brases, sí, brases o pots. No hi havia ni brases, se portàvem uns pots de llanda en les brases dins. Això en el grup escolar? En el grup escolar, sí. Ja. Tu te'n recordes que els llibres que tenies, que eren... Sí, la enciclopèdia Álvarez, primero, segundo i tercer grado, sí. D'això me'n recordo que les tinc totes guardades, arxivades i col·locades. I alguna vegada me les repasse. Que si tinc algun dubte, tirem a l'enciclopèdia Álvarez. Bueno, ara sempre les tinc allí guardades. Sí. Te'n recordes? Bueno, te'n recordes, a veure, els mestres... Vas tindre Don Paco? Don Paco ja abans, sí. Sí, el sant. Don Paco, és que els mestres tenien fama, alguns de pegar. Sí. Don Paco, què tal en aquest sentit? Don Paco, disciplina mando único. Si n'hi havia que pegar o res, podria contar moltes històries i n'hi havia palo. Doncs conta alguna història. Home, doncs alguna història, vull dir, diré els noms, perquè no perquè després me'n pegaran a mi. Va haver un que va voler ser el pilota i se'n va anar a un puesto que hi havia una serra de bufarres, que se deia, i va replegar una paleta per a regalar-li a Don Paco. I Don Paco li va dir, tu l'estrenaràs, li va posar les mans així i palo, palo i palo. I no dic qui és perquè és molt amic meu, però és així. I després pegar-li alguna patada més d'un i algun corxot a muntó, però era el que corria entonces. I allò de la letra con sangre entra, doncs realment era així, conforme estava. Però jo tinc molt bon record de Don Paco, per a mi com a molt bon mestre, perquè me va ensenyar un muntó. Jo era un ignorant, com tots, però estic molt content en ell. Jo sempre he dit que ha tingut un bon mestre i després ha tingut molts professors. Molts en la facultat, molts professors, però mestres n'ha tingut només un, això ho tinc clar. I quan vas anar a Barcelona, hasta quina edat? O sigui, en aquella època, perquè tu eres antes de l'EGB, no sabies? Sí, no, era... I allí, quan de temps vas anar a l'escola? Allí vaig fer els 6 anys de batxiller i el preuniversitari en un col·legi de frares de la Salle. Ah, clar, tu la primària la vas fer tota així. Sí, jo quan vaig entrar allí me van fer el frare que hi havia, me va fer un examen com si fos l'ingrés i clar, jo venia un any més adelantat de lo que anaven a Barcelona. Entonces vaig passar perfectament l'ingrés i vaig començar el primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè i el preu. Clar, entonces entraves en el batxiller, entraven als 10 anys, sí. Als 10 anys el primer de batxiller. A veure, conta'm alguna història, per exemple, d'ací alguna anècdota que recordes de l'escola, a banda del pilota alguna altra cosa. Se portàveu bé, en general la gent estudiava? Sí, bueno, l'assumpte era que els nascuts en el 48, 49, 50, 51 i 52, d'això me'n recordo, anàvem tots en la mateixa classe. Entonces hi havia diverses seccions
i els que des del 48, que són, per exemple, Herminio, Bertiauxina, i després en el 52, que és José Miguel en paz descanse, però puc contar una anècdota de José Miguel Bachero Nebot, que va posar don Paco allí una multiplicació, 215 per dir alguna cosa multiplicat per 7. I salta José Miguel i diu, don Paco, 2.718. És a dir, el cervell de José Miguel anava davant de tots els demés que anaven, eren més listos que tots junts. I això me recorde. I després, claro, hi ha unes altres anècdotes que això diré, encara que se m'enfada, però me dona igual, Àngel el Mut, que estàvem tots en rogle i aixina, i a veure qui podia tirar-li més besitos a la Mare de Déu. Seríem xiquillos de 7 o 8 anys, però això és real perquè me recorde. Sí, perquè, per exemple, la religió en aquell moment era... A veure, la religió era la primera de totes. Primer eres cristiano, soy cristiano por la gracia de Dios, i que ser cristiano, ser discípulo de Cristo. I encara te soltaria les letanies en llatí. I no vull dir. I com era, o sigui, com era un dia normal? Quan entrava en classe cantava alguna cosa? Bueno, quan s'entrava a classe se posava en tira allí al pati, anàvem en un pot que ens donaven llet de matí dels Estats Units, un pot que hi havia allí i hi havia cola. I hi havia gent que corria antes per a tindre la llet més calenta. Això era el desdejuni del dematí. I després per l'esprà ens donaven una pilota de formatge, també va d'inusa, i això era el berenar. Però bueno, s'arribava de matí, es començava... se izaba banderas, que alzaba siempre Herminio el Vale, alzaba la bandera, y después se cantaba el Cara al Sol antes de comenzar clase, que també te'l cantaré, perquè, claro, el que s'ha d'aprendre de xicotet no s'olvida mai. I després ja s'entrava a classe, se pujava els xiques baix, nosaltres dalt, i allí, pues mira, lunes aritmética y religión, martes gramática y formación, miércoles geografía y història. Vull dir, cada dia d'una classe de matí i una classe de vesprà, això t'ho dic perquè és el que tinc gravat en el inconscient o l'inconscient, el que sigui. I entonces se donava aquestes hores de classe, se feia el deure allí, i després la gent no tenia diners per comprar-se llibretes i anàvem als cantinals a veure què havien tirat. Per lo que tiraven ahir al cantinal del Cafè de Bosses, i després Manol Patacot, que tenia un tio que treballava el registre, me pareix, o treballava? Bueno, i aquell tenia bloqueig i com no hi havia diners, anàvem i en els bloqueig fèiem... I el deure se n'anàvem a les eres i allí estaven el Pavo, Àngel el Mut i jo sabia una miqueta més i les divisions per els dos es les feia al Pavo i al Mut. I, bueno, és això. I després estaven els que eren més listros. El més listo de tots els que vaig anar en classe, independentment de José Miguel, que això és un altre assumpte, era Fernando el Plato, que mos anava 2 quilòmetres davant de tots. I després els altres eren més o menys del muntó. I alguns que després s'han col·locat bé en la vida, però eren els més soques en l'escola. Allò que diu, el primero en classe, l'último en la vida i viceversa. Això ha sigut així. I també han parlat antes unes xiques, també de la nostra edat, de la política, la formació de l'espíritu nacional. Sí, formació de l'espíritu nacional, sí. Sí. Bueno, allí estava la foto del caudillo de Franco i la foto de José Antonio i el crucifijo al mig, això estava així. Entonces, claro, ens van contar unes coses, però no van polititzar molt l'escola, en realitat no, ni don Paco va dir molt, ni d'això no ens van dir molta cosa. No ens van polititzar, això està clar. I tu és que antes han parlat d'una mestra que deien doña Verónica, tu te sona, No. No, perquè els xics i les xiques estaven separats, sí. Elles estaven baix i nosaltres estàvem dalt. I no feu ninguna cosa? No, ni junts res no es coneixi, no, res. Separació total. Ja. A veure, has dit que material no teníeu molta cosa. No. I en el material... Home, t'ho dic això com a cas extrem d'anar a buscar per ahir. Sempre hi havia un xapo per comprar-se una llibreta a Casas Neves del Retó. Però simplement això, molta gent, material poc, i inclús una cosa que recorden molt de gust era el passar del llapis a la pluma. Entonces van traure els tinters, van traure la plumilla, les tinc guardades en casa, els tinters, la plumilla, es posen allí, i ens va ensenyar a fer
la cal·ligrafia en tinta, xupant així i en el secant, i tacant-se tots, i xupant-se-la, i això. I podria contar una anècdota, però això no la conte, home, perquè això és molt forta. Pues la queremos. Però pornografia pura, Sí, pornografia pura, Què? La conte o no? Sí. Doncs n'hi havia un que després se'n va anar a viure a l'Alcorà, i això no vull dir el nom, perquè està mort també, que se traïa el xulet i el posava dins del tinter per posar-la en negre. Això és real com que estem el 7 així. I se la posava així, se la posava i després l'ensenyava per allà per classe. Ai, no la tenia més gran i passava pel d'això del tinter. Ja està, sí. Ai, això és veritat. Això, bueno, en presència al mestre o quan... No, quan nosaltres estàvem així jugant així, no? Don Paco l'haguera pegat un ostión que haguera parat al mig del riu, no? Per això, entre nosaltres així, no? Pues se m'ha oblidat, en això t'anava a preguntar una cosa, m'ha oblidat en l'anècdota porno. A veure, què te volia preguntar? Ai, no. Ja te se'n va. Ja es comença la demència i l'Alzheimer. La part de la política en els llibres que diu que n'hi havia una part, dient les companyes que n'hi havia una part de política... Sí, hi havia una part. Les dones tenien uns llibres diferents dels homes i el d'ella era més coses de costura, per dir-ho d'alguna manera, o crec que les preparaven per anar al Frente de Juventudes uns i els altres allò que feien, no me'n recordo com se diu. Sí, exacte, no era això, però a veure, així éreu de la OGE, obligaven a ser de la OGE, tenia alguna de... No, ningú, no van obligar ningú mai a res, ni a la Falange tampoc. És que van voler apuntar-se a la Falange, se van apuntar perquè tenien unes vacances pagades al Cosebre i entonces es van posar l'uniforme de la Falange i anar a Xina i se'ls van emportar el Jaime I, que diuen entonces, que se'l van portar allí de vacances perquè, clar, ningú eixia del poble i estava a Xina. I dos que sí que recorden molt bé que quan van vindre a Xina va ser Juan Bachero Nebot i Arcadio González Nebot. Els dos que van anar allí, inclús me pareix que Juanito el Manol també va anar. Jo me recordo més o menys així, que van anar allí, van passar els 15 dies o el que fora de campament allí i després tornaven així, clar, els altres estaven passejant pel riu. No podies anar més lluny. I és la que t'he preguntat, dotacions en l'aula, o sigui, mapes... Sí, n'hi havia uns mapes, n'hi havia mapes així, que un dels que més recorde bé era que al mig de l'Àfrica encara posava terra incògnita. Vull dir, sí, no estaven ni els països dividits. I estava el mapa conforme estava, els països més o menys del litoral, i al mig, això me'n recorda bé, terra incògnita encara. Aquest mapa seria... Home, bueno, però és el que hi havia, no hi havia res més. I jo puc dir-te més perquè jo tinc guardats en casa, però això és mal d'herència, jo tinc els llibres d'escola del meu bisabuelo, de 1800 i pico, del meu abuelo i de ma mare, els tinc tots guardats. Jo tinc allí l'arxiu conforme està. Sí, bueno, t'ho dic perquè alguns encara estan de cartó, mig florits conforme estan, i n'hi ha un de contes que se comptaven en lliures i pesos així raro, en pell de borrego encara guardats. Jo ho tinc tot guardat allà en casa, el dia que puguis, que estàs allí, te'ls veuràs que estic allí. Sí, els veurem. Sí, d'això ho tinc tot guardat. Prenem la paraula... Sí, no, això el dia que vingui la cosa bé, tu estàs a la meva llibreria i saps com ho tinc tot guardat allí. Però ideològicament no ens van influir mai en res. Inclús així, la separació entre els xiquets, entre els fills dels rojos i els fills dels fascistes, així en Llucena no hi ha hagut mai cap separació ni cap discriminació. És igual que ton pare que era estat... Clar, històries d'així, ton pare ha estat a la presó. Clar, ahir quan a un li diuen que té 6 o 7 anys i te diuen que ton pare ha estat a la presó, el pensament era que haurà robat mon pare. Però no, després, clar, te van explicar que ton pare era roig, el van tancar i va estar a la presó i el van soltar després. Però, vull dir, això són coses que després t'han contat, però en aquell moment se va dir molts dels pares vostres han estat a la presó, però no van haver mai la mínima discriminació, ni t'ha mirat per sobre de l'ombra ningú, ni els altres. Ha sigut planets, tots igual, així no hi ha hagut mai res. Això és la part política, si vols. I el més era, per anar al... Bueno, es preparaven, me'n recordo quan va vindre Franco a Castelló,
que seria pues, el 57 o 58, no sé què, pues, alguns que van voler anar a veure Franco Castelló pues, van anar voluntaris, però no se mos va dir tots ahí teniu la verena i tot això, no mos va dir ni res. Van anar, no sé si va ser Lluís El Cito i alguns d'aixòs, però crec que va anar ell, però molt poca cosa, el que va anar perquè va voler, no mos va dir perquè teníeu que anar per nassos, no. Ni se mos va contar mai res ni de bé ni de mal de la guerra, de res. No sé, encara que estava la cosa calenteta encara, però per nosaltres no se mos va influir mai. Però en les classes ficaven el cartell aquell que havia por los caídos por después. Home, ahí letreros que n'hi havia baix, en l'escola hi va la de la Falange. Por el imperio hacia Dios. Gloriosos caídos por Dios y por España. Encara n'hi havia més frases d'aixes, encara. Vale quien sirve. No, esa no. España es una unidad de destino universal o algo així. Jo crec que ara són algunes de les frases que me'n recorde que n'hi havien penjades per ahí. Sí, així local de la Falange, però com ahir també vam anar a escola, això són coses que te queden ahí. En les pupitres no, perquè eren les taules que s'assentaven allí. Aquestes coses te queden.